En primer lloc, donar les gràcies a l'organització d'aquesta fira per donar-me l'oportunitat de cancel·lar-la. Tenc 96 anys i probablement no tindré moltes ocasions ja de tornar a fer. No me vull repetir amb aquest tot ja, que tothom ja sap. Aquesta part de la història del nostre poble, que va viure molt d'any de la llata, que era una societat molt avançada, ja que en el segle XIX, que les taxes de mortalitat infantil eren molt baixes, que hi havia diverses iglesias, catòlics, protestants, metodistes, per què no dir-ho, les dones teníem el poder, vull remarcar, el poder, que ja tocàvem dos vegades cada setmana. Però vull contar de forma resumida el que he fet jo i contribuït en aquesta artesania. Era d'haver l'any 1981 quan vaig veure que allò que havia estat l'alimentació i, per tant, la supervivència del meu poble perdria el seu protagonisme amb l'arribada del turisme. La gent guanyava molt més. Vaig tenir la idea de potenciar-ho d'una manera tradicional, a fi que la gent jove s'interessés per allò tan nostre. Així que amb tota la modestia del món vaig començar a xerrar amb altres dones per si volien participar, per tal que això no se perdés. Més endavant, ens batiaren com les madones de la llata. Això ho varen fer els joves de la ràdio Cap de Pere, que estem d'Antoni Montaner quan era Ballo. Ens a totes vam fer durant molt d'anys el que ja se vol. Exposicions, trobades a les festes del poble, on hi participava molta gent. Anar a les escoles, a donar a conèixer, ensenyar a tots els que volien aprendre. I ja, molts anys després, al mercat medieval, que enguany hem participat. Moltes d'elles ja no poden fer llata, d'altres no hi són. Des d'aquí, el meu reconeixement. Estic contenta de que així ha estat. La fira avui, impensable, aquells anys no és una mostra. Enhorabona i endavant. Avui, encara que molts l'esperesquen molt sofisticada la feina que es fa, qualque cosa queda de lo tradicional, lo bàsic, lo dels nostres majors. Evidentment, tot evoluciona i la llata no podria quedar de darrere. Ara ho podem fer per tradició i per passar gust. No sé si m'he expressat bé, però puc dir que he fet tot el que he estat en les meves mans per aconseguir-ho. I veig que hi ha relleu, cosa que m'agrada molt, estic molt contenta. Gràcies que sigui per conèixer un poc més el nostre estimat poble. Visca Cap de Pere, visca els valents i valentes de Ballina, i gràcies a tots.